Estem aquí en directe i el que hem vist és aterrador. El cel provoca una explosió massiva, gent que està passant i regna el caos total. Espai ja són a la Terra. Prepara't, Gohan! On deu ser l'enemic Nappa? Anem a destruir el planeta. Nappa, matarem uns quants humans mentre esperem a Kakarot! Déu meu, però què és el que ha passat aquí? Els guerrers de l'espai han arribat. Tranquil, que els meus homes hi han anat a lluita. Qui serà el primer en lluitar? Jo seré el primer lluitador! Ah! No, Krilin, tu ja vas morir un cop. De temps que no lluiti. Jo seré el primer. Tu el primer, vinga, liquidal. Ostres! Ha guanyat a un soldat amb una força de 1.200 unitats. Tindrem de parar compte. Sóc el millor, he guanyat! Molt ben fet, Yamcha. Has guanyat, Yamcha. Molt bé, encara tenim esperances. Yamcha, vigila! ¡Suélteme! Yamcha! Tranquil·la, Bulma, li tornarem la vida amb les boles de drac. N'estàs segur, Fullot Tortuga? Yamcha! 1.770 unitats. Vegeta, assigna'm un lluitador. Liquidal. D'un sol cop. Vegeta, per què ho has fet? Ha perdut. Ja no ens serveix per res. Tu ets l'últim, acaba amb el petit. Gohan! Han acabat amb tots en poca estona. Vegeta, demano canviar de lloc, per no destruir el cos de Yamcha durant el combat. No hi fa res, aneu on aneu, no sobreviureu. Ara em toca a mi. Qui serà el meu contrincant? Jo lluitaré amb tu, Nappa. És massa fort. Ara el cop de gràcia! Ara em toca a mi.
Adéu, Ten. Gràcies per tot. Noxaus! No ho facis! No! No! Un insecte menys. Ets un cuc de terra. Demostra'm quin és el teu màxim poder. Encara que em costa la vida, et liquidara monstre Xaus et venjaré! Encara et queden forces per parlar? Ha guanyat! Visca! Ets un lluitador formidable, Ten Shinhan. És viu, no pot ser. Maleït siguis, has destrossat la meva armadura! Primer en Yamcha, ara en Saos i Tenchinan. Has lluitat com un guerrer. Tens els meus respectes. Escolta, vol dir que aquest no és un Namek? Així que tu també ets d'un altre planeta, cor petit? Sí. Tu ets el creador de les boles veritat? Ho sento molt, però jo no he creat les boles de drac. Si el meu pare Son Goku fos aquí, us donaria una lliçó. Son Goku és en Kakarot? Esperaré 3 hores, ni un minut més. Ja han passat les 3 hores, Nappa. Ja saps què has de fer. Krillin, ataquem els dos a la vegada. Has vist, senyor Popo, presento que en cor petit ha canviat. Ja no és aquell dimoni malvat. Ara, Krillin, ataca! Abans si era el nostre punt feble, però ja ho vam corregir fa temps. Com petit! Ja vinc! Aixeca't, cor petit, sisplau. Aixequi, sisplau. Nappa, no li facis mal en cor petit! Ostres tu, quina batacada. Gogonets! No patiu, ja sóc de camí. Ja sóc aquí, men i baix! Ostres, 5.000 unitats de força. 5.000 unitats? No pot ser! Potser si serà capaç de vèncer els guerrers de l'espai. Apressurat a acabar amb aquests Nappa, o tindràs greus problemes. Només quedes tu, microbí. Pare, tinc por. On ets? Gohan! Per què ho has fet, cor petit? No pots morir. Gohan, ets l'únic que em va parlar com a amic sincer. Gràcies. Ha arribat la meva fi, Mr. Popo. Has mort en cor petit. La teva mare era una bruixa.
Però com ho saps tu, això? Et liquidaré, microbí! Ostres, vigila, Napa! Això ho pagaràs molt car. Et liquidaré, microbí! Ja és aquí! Yamcha! Tenchinyant! Cor petit! On és en Chaos? Es va autodestruir, però no va servir de res. Gohan, tu i Krillin, marxeu lluny d'aquí. Vinga, Gohan. Marxem, deixem lluitar tranquil el teu pare. Així tu ets en Kakarot? Vinga, Napa, dona-li una lliçó. Heu fet mal als meus amics! No t'ho perdonaré! Ja n'hi ha prou, Napa. Jo lluitaré amb Kakarot. No ets rival per ell. Però què dius, Vegeta? Puc acabar amb ell! Un guerrer de classe baixa t'ha guanyat. Tinc una idea! Napa, deixa! Ostres! No ets rival per mi, Napa! Vegeta, ajuda'm! Napa, ets la deshondra dels guerrers de l'espai. Ostres! No té el més mínim mirament. Ha matat el seu amic! És un monstre. Son Gohan. Per segon cop, marxa lluny d'aquí amb Krillin. Kakarot, demostra'm la teva autèntica força. Vegeta! Segueix-me! Anem a lluitar a un altre lloc, Vegeta! Aquí estarà bé! Ja està, ja has acabat? Podries haver trobat un millor lloc per morir. Gràcies a vosaltres per enviar-me en aquest planeta. Soc qui vill ser. Gràcies. Avui moriràs a les mans del príncep dels guerrers de l'espai. Mostra'm el teu autèntic poder, Kakarot. Preparat, Vegeta! És molt més fort del que em pensava. Això és tot el que pots fer? Quina decepció! Mostra'm el teu millor atac. Atac d'en Kaito! Maleït siguis, ara et demostraré un dels millors atacs d'un guerrer d'elit. Me les pagaràs, Kakarot! Ostres, estic perdut! Com has pogut sobreviure a aquest atac? M'he entrenat moltíssim, ho sabies? Al pròxim atac no sobreviuràs. Segueix-me!
Això és tot el que pots fer? M'has humiliat, prepara't! Ostres! Ara et destruïda, a tu i tot el planeta. No hi ha res que puguis fer contra mi. Preparat, Vegeta! T'esclafare, mi provi. Resistiré! Ara veures, animalot. Maleïts, això ho pagareu. Jo me'n vaig! Molt bé, ho has aconseguit. Queda't a terra. És massa fort. Només tinc una oportunitat. Molt bé, Son Goku. Utilitza la bola universal. Tots els éssers vius de la Terra, del mar i del cel, escolteu-me. Us demano un favor, doneu-me una mica. De la vostra energia, només una miqueta. Ho he aconseguit. Krilin, no em queden forces. Ho tindràs de fer tu. Però de veritat creieu que podeu vencer el príncep dels guerrers? Ets massa feble per a mi. No em subestimis! Gohan, no aguantaré molt. Confio en tu, Krilin. Però què està passant? Ara o mai! Ostres, no! Gohan, apartat! Ostres, Gohan. Molt bé, Son Gohan, hem guanyat. Molt bé, Gohan. Gairebé no em queda força. Però de veritat creieu que podeu vencer el príncep dels guerrers? Gohan, gairebé no li queda força. És el moment d'atacar junts. Ostres, no! La zona és blue! Ostres, Gohan, tu també? Això no pot estar passant, sóc el príncep dels guerrers! Tinc de tallar-li la cua. Ho estic perdut. Ho he aconseguit. Ostres! Vegeta, t'ha arribat l'hora. Krilin, deixa'l viure, tu. Suplico, vull tornar a lluitar amb ell. Tornaré a la Terra i us liquidaré.